Tinc a les mans un llibre de poemes, d'autor desconegut, que no he llegit. I em sembro els ulls llavors d'expectativa, per si m'esclata un lluc d'emoció. Tinc a les mans un llibre de poemes i em plau cercar-li, muda, la cançó. Obrint els fulls i cullo els primers versos amb un delit de goig i de temor. Més puc llegir-hi el foc de dins les venes i un viu batec, encès i original. Obrint els fulls i cullo els primers versos i sé que en sóc captiu fins al final. Josep Colet i Giralt. Lectures.